A Calvià hi ha actualment 214 llicències de taxi que operen durant tot l'any. A l'estiu, l'increment de la demanda per la temporada turística els ha obligat a cercar solucions i per aquest motiu, aquest estiu s'habilitaran 25 llicències noves que estaran operatives des de juny i fins a final de setembre. Yo creo que las 25 saldrán adelante. Creo que el sector del taxi de Calvià ha entendido que necesitaba en tiempo de verano, cuando hay tanta demanda para del servicio público del taxi, responder a lo que es un servicio público. Per suplir la manca de servei a supostes hores on normalment fa falta aquest servei, ja ha donat per la majoria d'embossos que tenim i sofrim tots els ciutadans de Calvià, i després les hores punta que tothom vol taxis a la mateixa hora. A part d'incrementar el nombre de llicències, avui també s'ha aprovat l'acord entre els ajuntaments i les associacions de taxi de Calvià i Andratx perquè els taxis dels dos municipis puguin recollir passatgers a les parades del municipi veïnat. Si se mirara d'una forma egoísta, a los taxistas no les beneficia de cada municipio, lo que le beneficia es al cliente que vamos a hacer que no tenga tiempo de espera en las paradas. De l'acord de reciprocitat, que serà vigent de juny i fins a final d'octubre, en resten excloses les parades de Calvià Vila, Escapdellà, El Toro i la de Sant Telm, que tenen manco rotació de clients.